Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Últims partits per victòries i veu més a prop la permanència a la Superliga 2. Este cap de setmana els roqueteros visitaran la pista del Sant Pere i Sant Pau, líder de la categoria, sense renunciar a res. I és que el bon joc i els bons resultats dels últims encontres han despertat l'optimisme, com explica Jaume Bertomeu, capità de l'equip. Crec que en les ganes que tenim i en l'entrenament que estem fent, crec que tot el que ens proposéssim podem arribar i crec que estem fent una molt bona temporada i que se'n parlarà de nosaltres, estic segur. Agrair a totes les persones que confien en el projecte, tant la Junta Directiva, l'Ajuntament, patrocinadors. Moltes gràcies, perquè sense ells això no podria ser. La propera setmana el Voleibol Roquetes rebrà el Xàtiva.